Jordi Sendra està convençut de fer el sorpasso. L'alcaldable de Junts per Catalunya creu que podrà disputar l'alcaldia als partits a priori favorits. Al final, ja no sé si és Ricomà, Viñuales, Sendra, o si és Viñuales, Sendra. I per això jo vaig demanar que poguéssim fer un cara a cara on poguessin confrontar projectes, no sols de ciutat, sinó també de país.